Els llauradors estan en peu de guerra. La veritat és que el problema que plantegen en aquests moments els llauradors i la situació del camp no és algo nou. Ja fa molts anys que l'agricultura està tenint problemes molt importants de rendibilitat. El problema és molt clar. Els llauradors no poden cobrir els costos de producció perquè es veuen obligats a pagar o a cobrar uns preus a les empreses de distribució i als intermediaris que són totalment insuficients per a cobrir els seus costos de producció. Esta és la realitat. Què ha passat ara que no hagi passat abans? Per què durant tants anys i tant de temps els llauradors no han fet absolutament res? Bueno, sí, evidentment han estat protestant i protesten de fa molt temps, però no amb la intensitat que estan fent ara. Què és el que ha canviat? Bueno, pareix ser que la culpa la té l'Agenda 2030. Les noves exigències en matèria de medi ambient, de protecció del medi ambient i la necessitat de introduir canvis en el sistema agrícola dirigits a la protecció del medi ambient, com eliminar o el no utilitzar pesticides, etc., és el que ha provocat les ires dels llauradors. Jo, la veritat és que d'una part sí que tenen moltíssima raó. És cert que el llaurador té tot el dret del món a protestar perquè està en una situació molt complicada des del punt de vista dels seus negocis, però d'altra banda hem de tindre molt de compte perquè el que no hem de fer és confondre les coses. És a dir, l'Agenda 2030 és necessària. És necessari que l'agricultura sigui una agricultura ecològica, que evite el canvi climàtic i els efectes negatius sobre el medi ambient. Per tant, no s'ha d'emfatitzar això, sinó que realment s'ha de posar el dit en els verdaders problemes, en la llaga. I la llaga quina és? Bé, anem a veure quins són els factors i per què els llauradors tenen raó i tenen molta raó a l'hora de protestar de la manera que estan fent-ho. Primer lloc, ens trobem que l'Agenda 2030 exigeix tota una sèrie de burocràcies i de tràmits administratius que ofeguen els llauradors, especialment als xicotets i mitjans. Este no és un problema per als terratenients. Els terratenients no tenen problemes i van a poder continuar rebent les ajudes de la PAC, de la Política Agrícola Comunitària. Però els xicotets i mitjans agricultors que no tenen suficients recursos no van a poder atendre les exigències relacionades amb els nous tràmits administratius i la burocràcia. Per tant, tenen moltíssima raó a l'hora de demanar que aquests tràmits i aquesta burocràcia es simplifique i la Unió Europea hauria d'atendre aquestes peticions. Segona qüestió, les exigències d'eliminar pesticides i d'aplicar ferramentes, instruments per a reduir l'impacte sobre el medi ambient. Bé, no es tracta d'això. És a dir, això és necessari. No es tracta de que els llauradors tinguin una altra vegada llibertat per a fer qualsevol tipus d'agricultura i que siga contaminant. No, el problema no és això. El problema és que el que se'ls està exigint als llauradors de la Unió Europea, als llauradors del País Valencià i de la resta de comunitats autònomes de l'estat espanyol, és que complisquen amb aquesta normativa, però resulta que aquestes exigències no s'està demanant a països tercers. De manera que estan arribant productes agraris d'altres països del nord i del sud d'Àfrica, principalment, que no estan complint amb aquestes exigències i, per tant, es produeix una competència deslleial. En aquest sentit, la Unió Europea sí que hauria de posar-se les piles i aplicar unes clàusules que obliguen a tots els productes que arriben a Europa a passar per el que serien els estàndards i els controls, les traçabilitats per a evitar que arriben productes que no complisquen amb la normativa europea en matèria de medi ambient. I en això també els llauradors tenen raó, però, cuidao, compte, perquè no es tracta de demanar que no s'exigeixin aquestes qüestions mediambientals, sinó que el que es tracta és de que se demane que sí que s'exigeixin també als països tercers. Val. Però, en tot cas, el problema principal que té l'agricultura és el de la cadena alimentària. Continuem tenint una cadena alimentària que està controlada per les grans empreses de distribució comercial. Les diferències de preu entre els preus d'origen, els preus que cobren els llauradors i els preus que paguem els consumidors en els supermercats i els hipermercats són abismals. Tenim diferències de preus que en alguns productes arriben al 1.000% o al 500%. Clar, això és el que no pot ser. I per què passa això?
perquè no s'està complint la llei de la cadena alimentària. El govern espanyol va aprovar una llei de la cadena alimentària per a tractar de controlar els preus i per a tractar d'evitar vendre a pèrdues, com se sol dir, que és vendre a uns preus per baix dels costos de producció, però això no s'està aconseguint. I si això no s'aconsegueix, els llauradors van a continuar perdent rendes any enrere any. I així és on hi ha que enfatitzar. Tinguem en compte que els problemes de l'agricultura han de ser resolts principalment per la Unió Europea, en la línia del que estava comentant, exigint també a països tercers el que s'està exigint en matèria de sostenibilitat i de medi ambient als productes dels països europeus i reduint o fent més accessible els tràmits administratius i la burocràcia, però després també tenim unes competències per part de l'estat espanyol i per part de les comunitats autònomes, que és les del compliment de la llei de la cadena alimentària, les de la transparència en els preus, saber exactament quins són els intermediaris que estan abultant, que estan incrementant els preus sense que es produïsca un augment del valor afegit. Així està el problema. Però, llauradors, no ens equivoquem, no demanem que s'eliminen les exigències en matèria de medi ambient, perquè si aquestes exigències s'eliminen, estem perduts. O sigui, si l'única manera de diferenciar els productes agraris europeus dels de tercers països és la sostenibilitat i el medi ambient, si eliminem això, estem perduts, perquè hi haurà una competència directa amb aquests països tercers en preus. I el que està clar és que en Europa no podem competir via preus amb aquests altres països. Per tant, hem de mantenir el que serien les exigències mediambientals, però hem d'exigir que aquestes exigències s'apliquen també a tercers països. Bé, la situació és molt complicada, els llauradors diguem que han arribat a un punt en el que ja no aguanten més, és cert, les terres s'estan abandonant, les generacions més joves no volen continuar amb la tasca i el treball en el camp dels seus pares i les seues mares i els seus avis i les seues àvies, i això és perquè estem davant d'un negoci, que l'agricultura en definitiva és un negoci que no és rendible, i el que hem de fer és que sigui rendible. I per a que sigui rendible s'ha de pagar a uns preus en origen que siguin suficientment atractius i que cobrisquen com a mínim els costos de producció i algo més per aconseguir un marge de benefici. Eixa és la situació en la que ens trobem. Anem a veure què és el que va passar, però el que està clar és que el govern espanyol i el govern autonòmic també haurien d'actuar com a lobbies i pressionar davant de la Unió Europea per a que els llauradors puguen aconseguir el que estan demanant en aquests moments, que és algo molt legítim i que d'alguna manera garantiria la supervivència de l'agricultura, que és algo que necessitem per a poder menjar. Bueno, doncs aquesta és la situació i anem a seguir què és el que està passant, què és el que va continuar passant i de quina manera se va poder afrontar per part de la Unió Europea i de les autoritats a nivell de l'estat espanyol i de les comunitats autònomes.